El vídeo continua una miqueta més. És un capítol de Mentes Criminales, d'una telesèrie que podeu consultar per internet. De fet, apunta claríssimament que hi ha un problema de privacitat amb tot el que fem i publiquem a les xarxes. De fet, abans de venir aquí, o quan arribava aquí, no sé si coneixeu aquest programa, aquesta aplicació que es diu Foursquare. És una aplicació que als Estats Units té molt d'èxit. Aquí també, entre els presents, aquí veig unes quantes persones que esteu donats d'alta. I quan he arribat aquí m'he xequejat, m'he identificat conforme havia arribat a l'auditori. I el que fa és una xarxa social que incorpora doncs, la geolocalització de les persones. Però l'ús de Foursquare presenta problemes una mica fins i tot personals a l'hora d'usar-los i una mica ens podria passar com les persones que van acabar publicant aquesta pàgina, que el que feia era republicar a través dels feeds el que vosaltres sabeu que Foursquare, quan tu et segueixes en un lloc, t'acaba publicant automàticament un tuit a Twitter i aquesta gent doncs, ho van tenir facilíssim perquè l'únic que feia era enllaçar els tuits amb aquesta pàgina, que ara no està vigent. Però incitàvem a dir, sisplau, robeu-me, perquè ja sabeu que no estic en aquest moment a casa, estic geolocalitzat de tal lloc, etc. No? De fet, el tema de la privacitat s'ha de relacionar molt, i aquestes jornades en són un bon exemple, amb la seguretat a la xarxa. No? Estem parlant de que la seguretat ha deixat de ser un problema de PCs, ha passat a ser un problema de grans xarxes, d'infraestructures. Estem parlant també que s'han de buscar solucions globals i encara més amb la tendència que està agafant la tecnologia. No? La tecnologia s'està manifestant claríssimament per la virtualització, pel cloud computing o l'informàtica en núvol i també per les eines 2.0. Porten implícitament un problema de no tan sols ètic, sinó d'ús en la privacitat. De fet, nosaltres des de l'administració una de les coses que plantegem és que estem tot el dia maldant per facilitar l'accés de les persones a tot tipus d'informació i de coneixement. Com a contrapartida, ja ens sembla que és bastant bàsic començar a exigir recíprocament una mica la identificació cívica de les persones que participen en aquest diàleg. No? D'aquí que venen doncs, que si es moderen o no es moderen els comentaris en els blogs, de si es comença a demanar doncs, que les persones s'identifiquin en nom i cognoms, és el que entenem per concepte d'identitat cívica. Que ja, com veieu, i diu aquí la diapositiva, aquest concepte no pot anar gaire a la part amb el funcionament actual de l'identificació dels usuaris. Ja és pràcticament impossible poder identificar els usuaris amb l'actual sistema d'IPs dinàmica. Això s'explica també doncs, que hi ha, o s'explica també pel caràcter obert d'alguns webs, el 29S en va ser un bon exemple, on algú, ja no ni ho critico ni ho poso sobre la taula, doncs, permetia publicar en els seus entorns consignes o continguts que podien representar algun tipus de dany social. I en el futur? En el futur es parla que les persones serem unitats d'informació i de coneixement, que tindrem associades IPs o el que se'n digui després, que manejarem una gran quantitat d'informació i que aquesta informació deixarà molt rastre. Però sobretot hi haurà entitats que tindran molt més coneixement d'aquest rastre, com han dit abans en Jordi i en Toni, i que en tot cas serà un tema de com ho gestionen, però les empreses d'internet segurament tindran molta més informació de nosaltres que nosaltres mateixos, és ben curiós. Permetin-me aquesta frivolitat, de vegades no és tan sols un rastre digital, la privacitat i la seguretat també depèn d'un cert comportament. No sé si han rebut aquest missatge, jo el vaig rebre l'altre dia, vaig impermetre l'atreviment de posar-la a la presentació, però aquí et preguntaven si, com sabien que aquesta foto d'aquesta taula que algú pretenia vendre per eBay l'havia fet un home, no? I la gent començava, sí, perquè hi ha un cendrer, perquè no hi ha gaires flors a la taula, perquè la decoració del no sé què, però si miren el mirall de la paret se n'adonaran perfectament perquè l'havia fet un home. I estava a casa seva i va fer el retrat doncs, completament nu. Això són coses que es poden evitar perfectament. Com garantir la privacitat a les xarxes? D'entrada, un tema de formació i de sensibilització. Les guies d'Inteco, he posat aquestes d'exemple perquè m'agraden molt, n'hi ha moltes, en són un bon exemple.
Però i la privacitat a Facebook? A mi personalment és el que més m'obsessiona com a persona, perquè tinc un fill dels que ha migrat recentment de metrolog i fotolog sense tenir l'edat, però han migrat massivament cap a Facebook i ningú li dona cap mena d'importància. Vas a l'escola, els pares, per aquesta mena de fractura digital que hi ha entre pares i fills, que aquesta és l'autèntica, o per un desconeixement o per un desinterès, no es preocupen del que... Per sort tinc un bon diàleg amb el fill i de vegades acabo veient coses realment preocupants, no? A més de la formació, podíem consultar aquest mapa d'evolució, no sé si el coneixeu, és interessantíssim, i el que mostra, pot ser una progressió per anys, però el que mostra de manera preocupant és que com més anem, menys es configura la gent les opcions de privacitat de Facebook. I això vol dir que accepta les que la plataforma li dona per defecte. Sí. Que aquí hauríem de parlar moltes coses, oi? Ara sí, tinc Llavors, és realment preocupant. La infografia de la privacitat de Facebook, que també va publicar un mitjà, fixeu-vos a quants esglaons o quants llindars, de quants passos cal fer per una configuració més o menys segura. Nosaltres, al seu moment, vam fer aquesta presentació, que també us recomano, tot el que volia saber ningú t'ha explicat de Facebook, i en el qual ensenyem a configurar el vostre perfil personal, o les pàgines no calen tant, ni els grups, però sobretot els perfils personals de Facebook. També podeu seguir els consells de BlogOff, molt interessants. Tot i que hi haurà qui no ho volen, perquè ho veuen d'una altra manera, no? I com diu el Rodera a l'ADN, o sigui, la primera obsessió que pot tenir és acabar publicant a Facebook coses que potser haurien de pertànyer en un àmbit molt més privat, no? I sobretot, i aquesta és l'última diapositiva, intentem-ho tenir que sigui coherent també en l'àmbit personal. Això és una captura de pantalla d'una conversa real en el qual un fill s'assabenta que els seus pares s'han divorciat per l'actualització del perfil personal de Facebook. Una mica... Hi ha una part de formació, però hi ha una part de gestió bàsica i de sentit comú. Gràcies.